formado per amar. I benvinguts en directe en Maria. Hola, què tal? Molt bones tardes a tots. Molt bones tardes, perdona que te passi per davant. Ui. Molt bones tardes a tots els joves que sou aquí en aquest acolliment del Santuari de Lluc i també molt bones tardes a tots els espectadors que ens seguiu mitjançant Popular Televisió. A tots, moltes gràcies. I jo que... I jo que... Bones que no tardes, vi quant de joves que han vengut. Que mos tindreu en compte. Clar o que no? Sí, clar que sí. Mem, que s'ha de sentir els joves que han vengut, sí o no? Sí. Jo no vos sent, sí o no? Així m'agrada que els joves diguin sí. Sí o no? Toni, doncs, Toni, no. Toni. T'atendrem en compte, t'atendrem en compte, això joves, espera, perquè... Això espera. A tots vosaltres també, Maria, vos ha convidat a la seva festa, no és vera? Vos ha convidat? Molt bé, i de començar amb aquest programa. Bé, jo crec que el primer que podem fer és mirar les pantalles. Hi ha una pregunta, bueno, hauria d'haver una pregunta a les pantalles, que diu quantes gotes d'aigua hi ha ja dins tenim. La mà. Cristina, quantes gotes? Ai, a mi no me demanis. No estava previst que me demanessis això. Li demanaré a una persona que té molt que veure en Saigo. Ell és un esportista d'èlit. Ell és un presentador de televisió. I a més de tot això, és bona persona. Primer veiem el vídeo i després rebrem tal com se'n mereix en Xavi Torres. Veiem el vídeo. Molt bé. Xavi Torres és segurament l'esportista espanyol amb més guardons a la butxaca. A més de 16 vegades medallista paralímpic, ha batut més de 25 rècords mundials. És 103 vegades campió d'Espanya i 407 internacional. Xavi ha superat reptes impossibles com nedar 24 hores sense interrupció en piscina. Més increïble, però, que això és l'exemple de superació personal que demostra dia a dia. Va néixer amb una gravíssima malformació física, però allò que el fa diferent és la lluita diària. Xavi Torres, en la seva feina i el seu somriure, ens diu que els minusvàlids són ni més ni menys que persones. Aquí ho tenim, Xavi Torres, fort aplaudiment! Xavi, bones tardes. Som dels teus, eh? Ja ho veus. Gràcies. Xavi, jo crec que podríem començar aquesta mini-entrevista. Sabem que tu ets una persona de televisió i faràs via. Ha arribat la normalització a la societat sobre la discriminació? Home, jo crec que... Jo ja sóc, començo un esportista un poc grandet ja, i jo record quan va començar a fer esport, hi havia molt poques persones amb discapacitat que practicaven esport. Jo crec que a vegades l'esport és reflexe de lo que passa a la societat, no? I el que abans era una excepció, una persona amb discapacitat fent esport, ara ja és algo més quotidià i crec que és una mostra, no? Ho veiem a les escoles, ho veiem a les feines. Jo crec que a poc som més presents i les persones en situació de desavantatge cada vegada se tenen més en compte. Però n'hi ha discriminació encara a l'esport? No, jo crec que cada vegada menys i de fet ara veníem cap aquí parlant d'esport i parlant una miqueta de lo que s'ha aconseguit amb aquests darrers anys i crec que no, crec que a més és un bon reflexe de lo que passa a la societat i crec que és una bona eina, l'esport i moltes altres coses per aconseguir integració de les persones que tenen qualque situació de desavantatge i és un bon camí, és un bon camí. Xavi, per tu l'esport què és? Una teràpia, una feina, una afició? Tot? És com una locura ja, perquè tant d'anys ja són molts d'anys sense cap dins l'aigua. Jo no sabria dir-vos quantes gotes hi ha dins la mà, però dins una piscina potser sí que ho sabria, perquè ja he passat moltes hores. I crec que sobretot s'ha convertit en una forma de vida, no? Supos que tots el que feim és cercar les nostres capacitats. Tenim tot discapacitats i capacitats, les coses jo crec que les feim amb les capacitats. Jo la meva capacitat és nedar i me fa feliç. Jo, a part de guanyar o no guanyar o tenir molt de rècords, crec que el que cercam tots és ser feliços en el que feim. I jo sóc feliç nedant i espero poder nedar molt d'any més. Després de tots els èxits que tens, tots els rècords, olimpiades, és que ho tens tots. Què és el que te queda per fer? Quin és el pròxim repte? No ho sé, sempre diuen que el món de l'esport, el que has fet, quan
no te serveix per res quan tens una nova carrera. Jo tinc una competició d'aquí un parell de dies a Alemanya, tenim un campionat d'Europa a Islàndia, tenim un campionat del món a Brasil, i aquestes curses que tenim preparades, doncs, el metro zero és el mateix metro per tot i no serveix el que has fet. Jo sempre miro endavant i el dia que comenci a mirar una mica més endarrere que endavant, jo crec que serà el moment ja de plegar i de que altres passin a ocupar el nostre lloc. Xavi, mil gràcies per haver estat amb nosaltres. Fort aplaudiment per Xavi Torres! Gràcies, gràcies, Xavi. Acomiadam en Xavi Torres, donant la benvinguda una altra vegada a Cristina, i jo crec, Cristina, que tot bon programa ha de tenir una bona banda de música. I que penses que no ho tenien en compte en això? Clar que tenim una banda, la tenim aquí darrere. Un aplaudiment per la banda. Ells són Andrés Cereceda, a la guitarra, Gori Balaguer, en el piano, i a la bateria, Toni Carr. Aquí les tenim. I tots tres fan la nostra banda! Clar que sí! Moltes de gràcies. A la banda hem parlat sobre l'aigua i ara parlarem sobre un tema diferent, sobre el desert. Un desert és un lloc inhòspit, és un lloc inhabitat i per això moltes vegades aquesta imatge del desert ha estat imatge de la soledat, de l'angoixa. I jo m'agradaria fer la pregunta d'una altra manera, per ventura no sabem quant de grans d'arena en aquest cas hi ha en el desert, però sabem quantes persones viuen totes soles, quantes persones viuen en solitud, quantes persones viuen angoixades a dins la nostra ciutat, a dins el nostre poble. El telèfon de l'Esperança ho sap molt bé, ho veiem tot d'una. Telèfon de l'Esperança, digue-me. Els telèfons de vegades comuniquen, de vegades no tenen cobertura, o altres vegades no hi ha ningú a l'altra banda. El telèfon de l'Esperança està obert 24 hores al dia, 365 dies a l'any, amb un equip de professionals a l'altra part de la línia. Jaume Alorda fa 20 anys que va despenjar per primera vegada l'auricular. I d'ençà ha ajudat a trobar solucions a centenars de persones en situació de crisi emocional. Conso fa perquè cada persona descobreixi per ella mateixa les solucions als problemes és el que ens explicarà avui. En tot nosaltres, Jaume Alorda, benvingut. Jaume, benvingut. Pots seure, per favor. És un plaer que ens acompanyis en aquest programa per parlar sobre el telèfon de l'Esperança. Jo crec que poques persones en aquest món no saben què és el telèfon de l'Esperança, però si a dins tot aquest centenar de joves n'hi ha qualcun, per ventura podríem explicar què és el telèfon de l'Esperança. Bueno, el primer és una ONG internacional que el que fa és escoltar. És una cosa molt difícil i molt complicada a la vegada, no és vera? Sí, pot ser que sí, però és molt interessant. Però se fa. Fa 20 anys hem sentit en el vídeo que vas arribar en el telèfon. Com arribes en aquest voluntariat? Perquè hem de tenir en compte totes les persones que fan feina a dins el telèfon de l'Esperança són voluntaris. Com arribes allà? La meva dona va fer cursos que fan un curs de preparació de voluntariat. Però jo diria que és una preparació molt densa, molt important, que més que per escoltar, el que fa és curar-te a tu, o sigui que per poder escoltar bé, tu has d'estar bé. És a dir, la formació que rebeu, que exacte, és llarga, si no té, sí, no té mal entès, que és per voltros, sí, més que res. I la meva dona el va fer. I clar, me va dir, com així no vés, també. I 20 anys després, exactament. 20 anys després estàvem aquí. Seguim. Jo m'agradaria saber, és a dir, 20 anys després, moltes guàrdies, moltes hores a dins del telèfon, cada vegada que sona aquell telèfon, què sentiu en aquell moment? Sempre, què pot passar? Què pot passar? Sempre, cada vegada que toques telèfon.
Conta'm-vos una miqueta com funciona, com és el funcionament intern, perquè 24 hores al dia, 365 dies a l'any, és complicat de dur a terme. Sí, fem turnos, o sigui que hi ha turno de dematí, d'hora baixa i de vespre. Normalment jo sempre faig de vespre. Sí. Són hores complicades aquestes també, no? Sí. No vull dir que siguin més, però sí. Hi ha moments durs o moments bons en el telèfon? Sí, però sempre és final de sa jornada, sempre te'n vas content. O sigui, te'n vas content, feliç, pots haver ajudat, vull dir, pots haver ben bé, lo millor no, però sí que has tingut l'oportunitat de poder escoltar una persona que està angoixada en aquest moment. Clar, sa tia, sí. En el final de tot és bo escoltar, sí, és bo que sí, tenir qualque... Això a mi m'ha fet madurar molt. Clar que sí, personalment també. Sí, a més sí, clar. Ja he dit que la formació la primera és personal, o sigui, exacte, és una formació. 24 hores al dia, 365 dies a l'any, jo no vull deixar de recordar-ho. Això vol dir que aquí entra Nadal, també, aquí entra Pasco, aquí entra Cap d'Any. Sí. Com se fa això? Mira, hi ha aquells que estan... Sempre n'hi ha que se fan voluntaris aquest vespres. Normalment és en el que li toca. Però sí que hi ha unes persones que aquests vespres concrets pues, se brinden a dur a terme. Sou molts voluntaris aquí. Ui! Jaume, has donat el mòbil? No. Jo no el duc. Deu ser teu? Bé, no. Respon. Jo, meu no, així que respon. Sí? Sí? Hola, sí? Bones tardes. Jaume, molt bé, estic escoltant l'entrevista, està magnífic. Bé, primer, com sempre, donar l'enhorabona als organitzadors perquè són programes fantàstics. Però m'agradaria saber el número de telèfon perquè no l'has dit. I després una altra cosa interessant. Parlau de joves i la pregunta seria si no és millor un bon amic en persona en el qual poder compartir el que te passa o telefonar el telèfon. Men, què opines tu? A menys, Jaume, coneixes la persona que ha telefonat? Sí, clar. Qui era? El president del telèfon de l'Esperança. Maria Gastelbé, mos ha telefonat. Exacte. Bueno, el primer de tot, bueno, se mos ha oblidat dir el número del telèfon de l'Esperança. És 971-46-11-12. És un número fàcil, crec que tots el podeu apuntar si mai l'heu de mester. I ara sí, crec que per deferència hem de respondre la pregunta que el president mos ha adreçat. No és bo. No sé exactament el que m'ha dit. Jo crec que ha dit si un amic és millor que un telèfon. És millor tenir un bon amic o millor telefonar al telèfon de l'Esperança. Bueno, te diria que tenir un bon amic, com és de suposar, però... El telèfon de l'Esperança no és un mal amic. Mm? No és un mal amic. O sigui, té l'avantatge que no toques físicament aquella persona, que és molt important tocar. Però sí que pot sortir molt enriquit d'una cridada. Clar que sí. El telèfon de l'Esperança no és un mal amic. Mos quedam amb això, Jaume Lorda, moltíssimes de gràcies, gràcies per acompanyar-nos en aquest programa. Un aplaudiment. Moltíssimes de gràcies. Nosaltres hem d'anar una estoneta a publicitat, com a tots els programes, però abans que tal amablement, si aquests han estat atents. Banda, hem estat atents a l'entrevista d'en Jaume. Sí, ho diuen un poc fluixet. Bé, mos tocau qualque cosa abans d'anar a publicitat? Molt bé, ara mateix tornem. Adéu! Para encontrar gente necesitada, ya no tienes que salir de tu continente. Para encontrar gente necesitada, ya no tienes que salir de tu país. Ni siquiera de tu ciudad. Para encontrar gente necesitada, ya no tienes que salir de tu calle. La crisis está afectando a muchas personas cerca de ti. Necesitamos tu ayuda. Colabora en el 902-33-99-99 o en tu Cáritas diocesana. Por tantos que se entregan por Dios a los demás. Por tantos que necesitan comprensión. Por tantos que regalan su ayuda. Por tantos que necesitan tanto. Marca la X a favor de la Iglesia en tu declaración de la renta. No te costará más. Programa para el sostenimiento económico de la Iglesia.
El pròxim 30 i 31 de maig s'estrena No hay amor más grande. La història de Jesús i Clàudia, dos joves universitaris d'un país qualsevol. La detenció d'ambdós marca el fil conductor d'aquesta obra. 2.000 anys després, Jesús i Clàudia ens demostraran que no hola, hi ha... Hola, hola, oh, ara, ara. Bé. Vine els dies 30 i 31 de maig a l'Església Nova de Vinyamà per gaudir d'aquest espectacle interpretat per més de 50 joves. No hi ha amor més grande. T'hi esperam. Venda d'entrades a la Casa de l'Església, carrer Seminari número 4. Telèfon 971 21 31 00. Aforament limitat. No hay amor más grande. Dies 30 i 31 de maig a les 8:30 del vespre a l'Església Nova de Vinyamà. Paellas a domicilio, dígame. Tu pizza en casa. Le habla Francisco. ¿Qué desea? Restaurante El Buda Amable, dígame. Tienes muchos teléfonos para pedir comida. Desde hace 50 años, también tienes uno para combatir el hambre. 902 40 0707. Manos unidas. Gracias por colaborar. Agència Valèria és un servei d'informació catòlica que realitza i distribueix diàriament notícies en diversos formats sobre la vida de l'Església i els esdeveniments socials i culturals que tenen a veure directament amb la vida dels catòlics a Mallorca. Valèria ofereix un servei completament gratuït als mitjans de comunicació i particulars per tal que les notícies sobre l'Església siguin accessibles a tots els qui ho desitgen. Agència Valèria, la font de l'actualitat eclesial a Mallorca. Tornem. Moltes gràcies. Tornem en aquest programa. Veig que vos ha agradat la publicitat, estàveu molt entusiasmats, segons amb quins anuncis. Bé, com veus, tornem. Aquí tenim un estel. Aquest estel ens ha presidit, aquesta jornada d'ençà que heu arribat aquí. Jo ara mentre en la publicitat, jo anava pensant i anava fent preguntes i menys. Jo ara te volia dir tu que no he tingut temps. Demana, el que vulguis. No he tingut temps de demanar. Tu trobes quant d'estels hi ha al cel? Supos que milions o bilions. Això no m'ho aclares molta cosa, milions. Li hauríem de demanar a tot un expert, però en vista de que no tenim expert, jo l'única solució que veig és que li demanem a en Toni. Toni! Ui. Hola, som aquí. Me veig. Toni, no te veig. Toni. No te veig, Toni, espera. Toniet, quant d'estels hi ha al cel? Jo em veig de molt d'estels aquí. No vos tant de joves de Mallorca. No ho veus? Sou estels vosaltres, sí o no? Sí. Estic de content, ja és la segona vegada avui, o va ser que me diuen sí. Men, hi vaig el bisbe de Mallorca. Quina barbaritat, tu. El bisbe de Mallorca aquí. Toni, man, Toni, en bones, eh? Espera. En bones, eh? Men, Xisco, el bisbe. Oh, això, senyor bisbe. Fort aplaudiment. Un aplaudiment ben fort. Men, jo avui a Orbassa, segur que passa. Avui a Orbassa... Toni, alerta el que li demana el senyor Birba. El senyor Birba, escolta. Avui a Orbassa he demanat en els joves... Què has demanat? Quant d'estels... Men, un moment que m'ha caigut allò ara, no? No ho sento, el jefe. Quant d'estels hi ha en el cel? Li estan dient per pinganillo el mateix que nosaltres. Alerta'ns el Birba, alerta'ns el Birba. Però ara li demanem al Birba. Senyor Birba, no segui. Quant d'estels creu que hi ha en el cel? No ho sé. Toni, no ens aporan compromisos a la gent. Penseu una cosa, vos sou el bisbe de Mallorca i per tant, hauríeu de saber les respostes. El bisbe de Mallorca, no del cel. No, moment. Toni. Espera, Cristina. He porat algun joves no. Alguna estrelleta una altra vegada. Que m'acau això? No, perdona, Toni. No ho deixen passar. Espera, no, però al senyor Birba li vull porar un estel especial. Ah, el senyor Birba diu... Sols una? Totes les que vulgueu. Moltes gràcies.
Toni, hem de sopar però, avui. Escolta, sí, sí, és vera que hem de sopar. Hem de sopar. Moment. Però saps què passa? Moment. No m'has respost la pregunta. Quantes te'ls he anat? Però espera. Espera, és que jo vull tocar la bateria. No. Espera. Toni. No, però saps què podríem fer? Hauries de presentar ja que hi ha tant d'estels. Men, Jaume, deixa'm un moment. Molt bé. Quant d'estels que ve jo. Podríem cantar només la trossa de mare. Ja. Ah, que sí, jo ho veig, sí o no? La vegada que li demana res. Sí o no? Vinga, mare, tots, vinga, tots. Tots. Molt bé, vinga. Molt bé, banda, moltes gràcies. S'ha acabat. Un moment, canvieu-li la cadira d'en Jaume, està brut ara. Tot venia això, no, en els estels. Sou un berganter i m'heu fet una pregunta trampa. Sí, jo crec que aquests joves mos podran respondre quant d'estels hi ha en el cel. Amem. Toni, hauríem d'acabar el programa vine avui, eh? Tu. Tu que nens? Mariano. I d'on vens? De Palma. I de bon, d'una parròquia, d'un col·legi, de bon? D'una parròquia. I quina parròquia? Catalina Tomàs. Santa Catalina Tomàs. Sí. Hi ha més joves de Santa Catalina Tomàs aquí. Sí, sí. Molt bé. I tu quant d'estels creus que hi ha al cel? Mucha. Moltes. Molt bé, anem a demanar una altra jove. Per aquí. Men, Toni, moriries. Tu, de bon ets, tu? De bon ets? De Santa Maria. Santa Maria, ben de Parroqui, de bon vens? Bé, jo ven de Sant Ferriol i d'un col·legi. D'un col·legi, quin col·legi? Digui-li que no se'n tapi, pobra nina. Sant Antoni, quant d'estels hi ha al cel? Indefinides. Bé, però ho veus els joves? Bon. Indefinides, però fixa't si el Ui, viva... Ui, una resposta ja, Toni. Una resposta. Quant d'estels hi ha? Mira, jo només sé que tal vegada hi ha molt d'estels i tot això està ple d'estels. Però això està a la Terra? Sí, però... Jo crec que hi ha estels especials. Hi ha un tal Julio. Julio, on és en Julio? Julio, que és Julio. No, tu no. Julio, on és en Julio? Julio. Me pareix que està aquí davant. En Julio, mem. Julio, mem. Tot, m'ajudeu, per favor. Julio. Julio. Aquí, Toni. Julio. Julio. Ara en Julio. Com veus que és de curro, aquest jove? Men. Ei, tu fas un planter, oh? Men, fer una volta. Uei. Ser nines. O vos, ser nines. Allà. Soy seminarista, però, eh? Ets seminarista! Bé, però també hi ha estels que brillen de manera especial per als altres. I tu ets un estel d'aquests? Ho sabies? No. No sabies que... I te fas seminarista. Tu ets pitjor que el Birba. És a dir, tu te fas seminarista, et seràs capellà per brillar de manera, especial, sí o no? Sí, senyor. Veiem un vídeo, el que mos comptes. Claro que sí. Men, anem a veure el vídeo. Atenció, orelles obertes, ulls oberts. Veiem el vídeo. Si nos llegamos a creer que Dios existe, no creo que podamos entenderlo como alguien separado de nosotros, como alguien ajeno, ni tampoco como alguien que está en el cielo, mirándonos como quien va y se sienta en una butaca de teatro. Mi padre me ama tanto que su hijo dio por mí. Digo esto porque para un cristiano es Jesús quien nos acerca a este Dios incomprensible. Es Él quien nos muestra con claridad quién es este Dios amor en quien creemos. Ahora bien, aterricemos. Cuando el amor se derrama, es imposible que no moje. Yo creo que todos tenemos la misma llamada, la misma vocación, tanto creyentes como no creyentes. Todos nos sentimos llamados a ser felices. No tengáis miedo
Es, curiosamente, una de las frases que más se repite en la Biblia. Y la dice Dios a su pueblo porque sabe que el miedo es una cosa que nos paraliza. Ser sacerdote asusta. Yo cuando me lo dijeron, mamma mía, yo nunca había pensado en ser sacerdote. Puede ser que por miedo. La siguiente frase es, confiad en mí, confiad en Jesús. Si es una cosa de Dios, irá adelante, y si no, pues no seguirá adelante. Cuando una persona toma conciencia de que está mojado por el amor de Dios, cuando la persona escucha y se siente invadida por esta paz que brota de Dios, cuando logra entender que esa llamada a ser feliz no se la ha sacado de su propia manga, sino que es el mismo Dios el único interesado en mi propia felicidad, puede decir, Señor, aquí me tienes, hazme feliz, te digo sí a lo que pidas, te digo sí al proyecto que para mí tú has ideado, te digo sí como María y me abandono a tus manos. Moltes gràcies. Cristina, jo crec que de tot el que ha xerrat en Toni, només hi havia una frase del guió. Tot el que s'ho ha votat tot. Però ha dit una cosa molt interessant. Digues. Ha dit una cosa molt interessant, i és que hi ha persones que són estels per brillar cap en els altres. I segur que molts dels que esteu aquí, ho sou. Sí o no? Sí o no? Toni! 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 Men, sí o no que voleu brillar cap en els altres? Sí o no? Sí. Men. Oh. Banda! Música, banda, per favor! Música! Música! Crec que és l'única manera de callar en Toni, en sa banda. Ara ja ho sabem, ara ja ho sabem. Ara passam a una altra cosa, a un altre entrevistat. Mireu, vosaltres molts, tots, a una altra escola, alguns ja estàu, i segur que sabeu que és un àmbit d'aprenentatge, de coses positives, però de vegades també de coses negatives, de conflictes, conflictes que sempre se creen en el món i més a les escoles. En Pere Ribot, que ens acompanya avui, en sap sobre aquest tema i ve a parlar-nos. Pere, moltíssimes de gràcies per acompanyar-nos. Seu, per favor. Seu. Jo... Abans, ara contarem un secret, abans quan vos han vist jo t'he dit, mira, jo te diré el títol del teu llibre i tu me parlaràs sobre el tema. I és el que farem, precisament. Relació d'ajuda en l'àmbit escolar. Això és el títol d'un llibre que tu vas escriure. Què és exactament aquesta ajuda? El llibre que vaig decidir escriure'l després d'anys de fer feina a l'escola, perquè vaig arribar a la certesa de que la relació dins l'escola és molt important. Jo el que pretenc en el llibre és fer veure que un mestre el primer que ha de fer és saber empatitzar amb els alumnes. Per empatitzar és imprescindible una acollida incondicional. I després ha de ser autèntic. Perquè dins l'escola de cada dia hi ha més dificultats, hi ha més problemes. Jo crec que de vegades he pensat que una escola és com una societat en petit i suposo que els problemes que tenim a la societat les tenim a l'escola també. Tots entren. Tots clar entren, que sí, tot entra, tots els problemes. Tots. Que hi ha. I crec que molt de conflictes, no sé si vaig errada, són per manca d'escolta. Ja han parlat de l'escolta amb el telèfon de l'esperança, escoltant malament? Sí, a vegades no escoltam. Directament. I jo en el llibre desenvolup tot el que s'escolta activa, que significa escoltar un alumne, perquè cada alumne, quan arriba a l'escola, ve en el seu microcosmos, els problemes de la família, el seu coret, el seu cap que no entén, l'amic que no l'ha deixat entrar dins el grup d'amics. És a dir, cada un entra amb moltes dificultats dins l'aula. Una història darrere. Ja és de matí, clar. Ja és de matí. I si el professor comença a contar la història d'en Cristóbal Colón quan va descobrir Amèrica, o comença a xerrar dels accents i de com haurien de parlar anglès, aquell alumne difícilment connectarà si abans no s'ha sentit acollit. Clar,
tampoc el professor ha d'anar a cada alumne a veure com està vivint. És impossible, supos per temps, uns abraçats alumnes ho coneixen. Tot això parles per experiència, perquè tu has estat a moltes escoles, i a més crec, si no vaig errada, que a Palma i a part forana. Hi ha diferències entre Palma i pobles? Sí. Vaig estar primer a Port Simple, que és la zona de la platja de Palma. Allà és un entorn turístic. I estava allà i m'apareixia lo normal. Però després vaig anar a Inca, i a Inca la majoria d'alumnes eren de pobles i d'Inca. I vaig trobar moltes diferències. Hi havia encara respecte en el professor. Hi havia uns valors tradicionals de la nostra illa, de folclor, però també de comportament. Dic, hi ha diferència d'una zona turística en el centre. Es va. No vull dir que un sigui millor que l'altre. Diferent. Però què mos ha de fer pensar, sí? Un poc tot això. Sí. Jo crec que si sentim els mitjans de comunicació o les nostres mateixes converses, hi ha paraules de moda ara dins l'àmbit escolar. Tenim el bullying, dins altres àmbits tenim el mobbing. Aquestes paraules, ara per què estan de moda, no? Precisament ara parlant més. Això ha existit sempre? O és que no li posàvem aquest nom? Sí, com sempre, és això? Sempre ha existit bastant. Cada un de nosaltres que recordi quan era petit. No feien s'abús a qualcú? Sí. No mos feien o quan no érem receptors d'aquest abús, no, també? Què passava? Que no mos frustràvem, és a dir, superàvem, veníem, no feien gran problema. Però una paraula que s'hi voldria dir, de moda que hauria d'entrar dins l'escola, és la paraula que ara emplena el psicòleg de la resiliència. Resiliència, aquesta paraula més... Paraula rara, però que entrarà molt a mig. I és la capacitat de viure l'adversitat sense que l'adversitat t'espanyi. I jo penso que el món dels joves d'avui viven dins una societat que estreny. No estem basats en el fracàs. Com ve ser resilients. És a dir, a ser capaços de l'adversitat fer oportunitats. Clar que sí. I dins l'escola penso que això és molt necessari perquè la societat ho presenta difícil. No somiem. La societat engana. Clar que sí. A tot mos agradaria tenir un mestre com en Pere Ribot, no? Que trobau. Sí, diuen que sí. Pere Ribot, moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Moltes gràcies. Fins una altra. Ai. Què t'ha semblat? Ai, que bé. Ai, problemes. Has pujat a peu? Tu podria dir que sí, però he pujat en cotxe. Tu has pujat a peu, perquè tu mateix no, malament, jo, però... No, tinc el cotxe aquí aparcat, es porta. Ah, just de vora, no? Què t'anem a dir? Que tota pujada de Lluc, bueno, estem al santuari de Lluc, i sabeu que totes les pujades que se fan aquí té un nom. Qualsevol persona li demana la pujada de Lluc, i tothom te diu... Aquesta persona. Del güell a Lluc a peu. I del güell a Lluc a peu, qui és? En tot el güell. No està en nosaltres, però m'envia un missatge. És aquest. El tenim aquí. Hola. Jo sempre me deman què seria de Mallorca sense Lluc. Lluc és el cor de Mallorca, com diu el poema de Miquel Castelló Verdes, poeta porensí, que diu, dins el cor de la muntanya Mallorca guarda un tresor, anem en santa companyia cap a la casa d'or. Aquest monolito està a la plaça del Güell i la gent el llegeix antes de partir cap a Lluc. El güell i Lluc a peu, jo sempre he volgut que fos una expressió de mallorquinitat, però en aquests moments el güell i Lluc a peu és una expressió de joventut, perquè el món, el dots, el món, el futur, sou vosaltres. Vosaltres heu de regular aquest món. Jo li dic a la Mare Déu de Lluc quan arriba allà, que aquest esforç que han fet tots aquests mallorquins serveixin per fer un món sense droga, un món sense atur, un món sense guerra. Amb poques paraules, un món millor. I normalment, la moreneta, a poc, m'escolta. Així és que lots, el futur és vostre. Visca la Mare Déu de Lluc. Força aplaudiment per Visca en tot la Mare Déu de Lluc. Jo ara no sé si m'estic ficant a dins un embolic. Què és això? No crec. Que sóc aquí, o no ho veus? En tanta de vida que hi ha dels joves, sí o no?
Toni. És que aquest jove de Mallorca... Men, Toni. Digues, digues. Que estàs gelós? Poquet. Perquè basta veure tant de joves. Se te nota. Vol pujar, vol pujar aquí dalt. No, espera, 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 que he de fer una pregunta. I més... No, Toni, escolta, un moment. No facis preguntes. No, espera, espera, Toni. Espera. Toni, vine aquí. Escolta'm una cosa. Res, vine aquí. Avui Orbaixa... Ja està, ja s'ha acabat. No, espera. Dóna'm una mica, vine. Escolta'm un moment. Avui Orbaixa he demanat... Que no, vine. Pau, Pau, Pau. No, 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 ja està, ja està bé. Tranquil·litat. Vine aquí, puja, puja per aquí. Puja, puja i xerrarem, puja i xerrarem. Un moment. Puja. Si tu el que vols és presentar aquesta gala, idò, vine ja, directament. Tu tenies ganes de pujar aquí dalt. Hombre, un poc. A nosaltres no mos va malament d'allò. Perquè vull jo tocar la bateria. No, però un moment. No, deixa'm tocar la bateria. No, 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 no. Trobau que l'he de tocar, sí o no? No, no, no. Claro, claro. Toni. Els joves, s'ha d'escoltar joves. Toni. Sí, sí. S'ha d'escoltar joves. Toni, Toni. Espera un moment, perquè el dia... Però com és possible? No, deixa'm aquí un moment. Com és possible que te presentis aquí dalt? No, no. Per favor, mirau en Toni, un primer plano d'en Toni, set sabatilles de... Què diu? Rapera Lola. La rapera Lola, una amiga meva que s'ha fet monja. Ah. Era rapera i s'ha fet monja. Li deien la rapera Lola. Sí. Però després va conèixer Jesús i aquí va haver un canvi. Ja. I me va regalar set sabates. Perquè també ja no havia de mestre. Per tant, dut set sabates de la rapera Lola. I vas conjuntat en sa camia. També. D'un seminarista que me la va regalar. D'un seminarista. Exacte. No. Que després aquest segell. És que el son no. Toni, Toni, escolta una cosa. Mira, jo te proposo una cosa. Te veig molt nerviós, així que mira, ara nosaltres bon anam a prendre un pot d'aigua i ara tenim un concurs. Per què no el presentes tu? Si els joves volen. Clar, si els joves volen. Has de ser sèrio. Espera un moment. Els joves si volen, ho he de demanar. Voleu sí, sí, sí o no? Sí, ara sí. Bé, una vegada m'han fet cas, però una vegada. Jo penso que abans l'orquestra podrien cantar. No. Per a cantar. Mare. No, no Toni. Ja mare, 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 músic, ja. Aneu a veure'ns vosaltres. Jo bon cas. Jo, jo, jo. Bon anar, bon anar, bon anar. Vinga, mos posaran drets i cantarem mare una vegada. D'acord, vinga. Tots drets. Tots. Vinga. Un, dos, tres, orquestra. Tots. Un aplaudiment ben fort en els nostres convidats. Bé, he tenit tres convidats molt especials. Primer, a la meva dreta, en Miquel... Bé, millor que se presentin ells. No trobau? M'encanta aquesta paraula. Si bon anau de llut, diguem sí, que xulada. Quina xulada. Di sí, quina xulada. Mem, qui et tu, guapo? Miquel Mascaró. Miquel Mascaró. I què et tu, guapo? Jo som missioner dels Sagrats Cors i som capellà cristià catòlic. Ah, molt bé, això, un aplaudiment ben fort, joves. Mem. I ara, a la meva esquerra, un pot difícil, perquè quan t'he apuntat és un home avui de matí m'ha anat malament. I tu, canons? Jo soy Ezra Guzmán. Men, tots. Ezra? Ezra Guzmán. Ezra Guzmán. Yes. I de on vens, qui ets? Jo soy practicante budista, tibetano, i soy de México. México, Tibet, del Tibet, oh, budista. Bé, això és una xulada. Pujar, Lluc, trobar un cristià, un budista. I ara veurem qui trobarem. Mem, i el teu nom és Fernando, no és vera? Fernando Jiménez. I de on vens? Bueno, yo nací en la provincia de Cuenca, pero llevo aquí en Mallorca mucho tiempo, soy mallorquín prácticamente. Siento no hablar mallorquín, pero me expreso mejor en castellano, entonces hablaré castellano. Soy profesor de lengua del Instituto Ramon Llull, de lengua española. Que han vengut alumnes teus. Mem, han vengut alumnes de que d'en Fernando, sí o no? No, no. Com que no? Mem, i representes, per exemple, Miquel,
en els cristians, en els budistes, i tu, Fernando? Jo soy miembro de la comunitat Bahá'í de Palma. Comunitat Bahá'í. Vens, ara haurem de conèixer un poc. Vols propar fer un concurs? Toni. És que no, és que no m'escoltis això, és que no escoltes allà de dir lo que te diuen. Però, un moment. Què te diuen? Que no les acostis al micro. Aturat. Un moment. Que no acostis, que no acostis el micro. Ells ja tenen un micro, que no ho veus? És que ho dut desenxufat. És que no escoltes ni un. Perdona-ho. Vinga, per favor, fes onda, que si no... Ara anem a fer un concurs. Voleu fer un concurs amb mi, sí o no? Sí. Bé, jo ara vols fer un concurs. Vol fer unes preguntes. 30 segons per contestar cada pregunta. Fora nervis. Amb els joves mai s'ha de posar nerviós. Mai. Per tant, 30 segons per cada pregunta. No se pot contestar ni sí ni no. Preparats? Respirau. Els budistes en sabeu d'això, de respirar. Preparats? Preparat, Miquel? Preparat, Toni. Bé, un moment que traguis les preguntes. Molt bé, començam. Preparats? Un, dos, quan m'avisin ja. El nom del teu Déu. El nom del meu Déu és Pare. Seguint a Jesús, poden dir a Déu, Pare, i si vols, Toni, i tots els joves, i tots els que mos escolten, li poden dir Abba, que és una manera... Què diu la teva religió de la dona? Diu, doncs, servei incondicional, diu, estar... Què és el silenci? És l'essència de paraula, és respirar, és estar en tu mateix. Miquel, tens. Això és com... Això és la tele? Què pensau? No. Ara anem a seguir. Preparat? Val la pena creure? Vale la pena saber. Què li diries a un jove? Conoce't a ti mismo y busca la felicidad dentro de ti. Amor igual a... Tolerància, acceptació, hacia ti mismo primero y a tus semejantes. La teva doctrina en tres paraules. Busca la felicidad y encuéntrala en tu interior. Un repte moral. La compassió i l'amor. Tens. mos està sortint una xulada, això, eh? Ni aposta. Continuem. Quan me diguin, preparat, Fernando? Ja. Espiritualitat. Una necessitat essencial del ser humano. L'oració més important. La oració sincera. Qualsevol oració que sigui sincera és una oració important. Un lloc sagrat. El mundo entero. ¿De qué nos parla la natura? La natura, la naturaleza, cuando la miramos con ojos de fe, nos habla siempre de Dios. Déu. Tens. Ara, més difícil. Veis? Veis quines pissarres he preparat? Una xulada. Sí o no? Ja, m'encanta. Sí, és la millor paraula. Doncs ara m'ho descriure. Atenció, sou tens, que me diran des de regidor. 5 segons. 5 segons. Heu descriure dues, tres paraules, com a màxim, allò que li diríeu en els joves que han pujat avui a Lluc. Preparats? Un... Que budista. Quan jo ho digui. Un, borra. Aquí tots som iguals. Un, dos, ja. Tens. Ara anem a veure. Ho farem
Com ho feim tot, la gent jove. Bé, jo no som tan jove, però bé, és igual. Música, Miquel, en la pissarra, deixa el mocador. Vine, rei. No. Música, retoque, eh? Retoque, bé, que bateria. Ja. Mem, quan n'hi ha algun que dueres... Viu amb alegria l'aventura de Jesús. Oh. Moltes gràcies, Miquel. Bateria, bateria. Està dormit. Si l'ho tocar jo... Oh. Gira, gira, gira. No ho veus, eh? Conoce tu mente. Bateria. Ara en Fernando, preparats. Unitat en diversos... Moment, moment. Vosaltres esteu tan contents que ja aplaudiu abans de saber les coses? Moment, moment. Unitat en diversitat. Ara toca! Moltes gràcies. Un aplaudiment Toni, ben fort Toni. A els tres convidats. Moltes de gràcies. Un aplaudiment als nostres convidats. Moltes i tu, tira, a tu, vaig, me'n vaig. A tu, Cuca. Fora. Au, no ja volen està. Saber, no volen saber res d'ell. Moltes de gràcies. Sobretot, sobretot. Gràcies, un aplaudiment per ells. Perdona, perdona que t'interrompes aquí, però... Digues. Mentre... Avui és el dia de les interrupcions, sí, tranquil, sí. Tampoc no estan per això. Mentre era aquí baix, sí. Un tal pare Ezequiel m'ha dit que volia pujar. Qui és el pare Ezequiel? M'ha dit que havia xerrat amb tu i que no, tu tenies tot controlat. Jo no xerrat cap pare Ezequiel, i què? I què vol? M'ha dit que volia xerrar. Xerrar aquí? Sí, que volia xerrar amb els joves. Bé, jo, de tota manera, com que jo no m'ho vull posar malament no, cap pare... No, farem la tàctica d'en Toni. Joves, voleu que vengui a xerrar amb nosaltres el pare Ezequiel? No sí! Res. Tots, pues, tots, bé. Sí! No vos sent, tots! Sí! No sé, si és, no sé si són els joves o en Toni que vol que xerri, però bueno. Els joves que volen, volen? Idò, sí, un fort aplaudiment sí. Per el pare Ezequiel! Encantada. No mos coneixíem. No. Heu enganat en el meu company, però hola, padre. No passa res. Passi, si vol dir qualque cosa. Si i vos venir... deixo. Jo, si voleu, vos deixo aquí. Jo l'acompanyaré. Supos que mos quedam amb aquest micro. Padre, los jóvenes son suyos. Muchas gracias, Julio. Hermanos, queridos hermanos, yo soy el padre Ezequiel. Soy profesor de religión. Y me gustaría hablaros de cómo poco a poco la juventud se va alejando del Señor. Sí, amigos, es así. Ya no veo jóvenes los domingos en la iglesia. El último joven que vi, bueno, Belén Esteban todavía estaba con Jesulín. Sí, sí. El caso es que vienen obligadamente a la iglesia cuando sus padres les obligan, porque hay un funeral o algo. Pero no tienen respeto por nada, hermanos. No apagan el teléfono móvil. Y estaba yo el otro día dando la misa de un funeral y dije, hermanos, no lloréis por don Gabriel. Cristo le ha llamado, le ha mirado a los ojos y le ha dicho. Y de repente, la cucaracha, ya no quiere caminar. Por favor, por favor. Yo con mis alumnos en mi colegio, siempre intento acercarme a ellos. Y el otro día se acercó un joven que tenía 17 años, pero aparentaba 17 y medio. Y me dijo, padre, soy un rapero y mi madre dice que no puedo estar todo el día rimando. Y yo con toda mi buena fe le dije, ser rapero es como un poeta. Y un poeta es un don divino. Y me dijo, sí, pues bájame la bragueta y tócame el pepino. Por favor. No sé cómo ustedes, no sé cómo se pueden reír de esto, es que no lo entiendo. Bueno, yo me gustaría también hablar
del Messenger, ¿no? Porque a mis alumnos intento modernizar un poco la iglesia, intento que transmitir la palabra del Señor. Yo, por ejemplo, mi nick en el Messenger es Padre Ezequiel, haz el bien y no mires a quién. Pero, no, es cierto. Y me gustaría inculcaros eso, que lo pongáis vosotros también. Una frase del cristianismo, pero sin no cosas como... Ay, es que tengo un bandarra en clase que me pone Paco, fui a por trabajo y me comieron lo de abajo. No, y de verdad, es que se ríen, ¿lo ven, padres? Como no respetan nada, esto es juventud de hoy en día. De verdad, vosotros sois jóvenes, pero cuando cumpláis 18 años seguramente os sacaréis el carnet de conducir y veréis el típico coche con la L delante en un cruce que no sale. Seguramente le pitaréis para ponerle nervioso, ¿verdad? Le pitaréis, sí, se le calará el coche, ¿no? Hay que ser buena gente, hay que ser cristiano, hay que ser prudente, ¿no? Y ya para despedirme quería decir que no discriminemos, no tengamos prejuicios con los curas y las monjas. El otro día oí dos chicos que decían, mira esa monja con un BMW. No hace voto de pobreza. ¿Qué más da? A lo mejor esa mujer ha visto el anuncio de BMW que dice ¿te gusta conducir? Y ha dicho, sí, me gusta. Muchas gracias. Gracias. El padre Ezequiel. Fuerte aplaudiment. Muchas gracias. Per conduir un BMW no fa falta ser ni monja ni res, eh? A tothom no, molt agrada. Que t'agradi conduir. Sí, no sí, t'agrada conduir. Avui és un dia de preguntes. I jo diré una pregunta, a més. Quant d'oxigen hi ha a l'atmosfera? Ho veiem aquí. Bartomeu Català va néixer a Vilafranca el 1941. Els seus amics el defineixen com un home en gran sentit de la humanitat i proper. La seva entrega als altres es materialitzà el 1987 amb l'impuls de Projecte Homo Balears. D'ençà, n'és el president. La quimera que va posar en marxa fa més de 20 anys és avui més madura i s'ha adaptat a les noves dependències del nostre món, centrant en primer lloc els joves. Bartomeu Català creu en els miracles perquè els veu cada dia. Quan un toxicòman surt per la porta de les instal·lacions de Projecte Homo completament rehabilitat, es pot dir que s'ha obert una finestra a l'esperança i que és possible sortir del pou negre de les addiccions. Un fort aplaudiment per Tomeu Català! Tomeu. Encantada que ens acompanyis en aquest programa. Molt bé. Sabeu que m'has de contar moltes coses avui. Ai, que estan de bé aquí asseguts, eh? Després de tantes emocions amb en Toni. Jo volia xerrar... Abans de cap pregunta... Digues. Jo m'agradaria comentar quant d'oxigen hi ha a l'atmosfera. Ai, qualcú que me respon les preguntes que faig? Quant? Jo no sé quant d'oxigen hi ha. El que sí sé... No, començant bé, eh? Començant bé. És que hi ha persones que el respiren profundament i supos que tots nosaltres. Segur. I n'hi ha d'altres que decideixen, per motiu que sigui, no poder respirar. I, sens dubte, una persona addicta a les drogues, això no és real per ell. Clar que sí. Un aplaudiment, per favor. Sempre. Tenir-te aquí sempre és garantia de bones reflexions. Jo podria xerrar, començar per aquest fi teu. Aquest fill teu, i que no, ningú s'assusti, que ja té 20 anys, té més de 20 anys, crec sí, que ja són 21 20, o 22, 22, ja és adult, ja supos que ja s'ha emancipat, i que és Projecte Homo. Projecte Homo que va néixer, com dèiem, fa 21 o 22 anys. El reconeixes? Reconeixes en aquest fill després de tant de temps? Sí i no. Ui, això s'ha d'explicar. Sí, perquè les arrels, l'objectiu, les idees clau són les mateixes. No, perquè m'ha anat canviant moltes coses. Fa 22 anys avui, l'objectiu és el mateix, però els perfils, les edats, el tipus de droga, el tipus de necessitat de vivència és distint. I per tant, no en aquest sentit. Però, per bé.
Tot bé. Parlant del projecte Homo, també molta gent fa relació i ho vincula tot d'una quan veu en el jutge Baltasar Garzón, a la reina d'Espanya, que estan donant recolzament al projecte Homo. Supos que, com a president, te sents orgullós de que aquestes personalitats estiguin amb vosaltres? Moltíssim més de les persones que lluiten cada dia per sortir d'aquest cacau i que fan possible això. No mos esperàvem aquesta resposta. I hem parlat de coses positives, però també deu haver coses negatives. Ha hagut entrebancs. Ara diré, per exemple, dijous jo era a Menorca i entre altres coses vaig veure un amic meu, gran, que va passar molt malament. Fruit, però fa molt d'any que està bé. I el varen voler operar. Li varen tallar, me va dir, un metro i mig de budell. Però l'anestèsia va anar malament. I en els dolors tremendos, ell només deia, no em poseu morfina. I després jo li vaig demanar, per què deies això? Perquè els opiacis m'han fet massa mal. No vull tornar a entrar amb això, m'estimet sofrir. I ara està superbé. Això és una bona resposta. Un exemple, exactament. Tu has començat dient una cosa molt interessant i és que la societat no és la mateixa, per tant, els problemes que té la societat no són els mateixos. Parlem també de noves addiccions. Claríssim. Jo ara diré la més d'oïda, però també important, l'addicció és mòbil. En el mòbil, tot immòbil, tots els joves que aquí, o un, o dos, o tres, de vegades, i fora bromes, després d'això. Sí. Com s'adapta Projecte Homo a les noves addiccions? Aquí hi ha dues coses que crec que són claus. Una, tenir els ulls oberts i les orelles obertes. Que de vegades no les veiem venir, eh? No... Bueno, però és important preveure, intuir el que ha de venir i preparar-nos. Perquè al cap i a la fi qualsevol tipus d'addicció sempre radica en una cosa, que una persona jugueta d'una altra cosa. I per tant, com més persona sigui la persona, amb més capacitat de dir que sí, com en Toni deia, o de dir que no, llavors l'addicció no li arriba. Pot emplear el mòbil, pot emplear una cosa i pot emplear l'altra. Per què? Perquè és autònom, perquè és lliure. I Tomeu, breument, podries explicar què és una droga blana, una dura i si són igual de perilloses? No t'ho vull explicar. No. Vaja. Avui duc el dia jo, eh? No, perquè no ho vull fer. I per què? Perquè t'he convidat. Dic, tu ho sabràs, jo sabré per què he vengut. Molt bona resposta, una altra vegada, ho he de reconèixer. Avui en Toni Català m'està destrossant, eh? L'entrevista me l'està destrossant. A mi no m'agrada parlar de drogues. Hi ha massa gent que hi dedica massa d'obvés a parlar-ne i fent-ne propaganda. M'agrada parlar de persones i de la possibilitat de viure sense drogues. Hem de reconèixer que això és cert, que això és cert. Hem de xerrar de persones que surten de les drogues, perquè és possible. Hi ha un perfil de tots i comen avui dia. I pregunta dos, per dir-ho així. Ha canviat? Mira, no fa molt de dies una altra terapèutica d'un programa que deia Mora Baixa, son pare, ja era un home gran d'uns 70 anys, de quan el meu fill me va dir que era drogadicte, vaig pensar que venia en el projecte trobaria gent mig tirada, fet un desastre. Aquesta gent existeix, però existeix molta de gent, moltes persones, que són addictes amb una vida aparentment molt normalitzada. Per tant, sí que els perfils han canviat, però l'arrel és la mateixa i el tipus de treball és el mateix. Lluitar per ser lliures. Clar que sí. Posem per cas, una persona surt del projecte Homo, com moltíssimes persones han sortit, completament rehabilitades, amb una vida completament normalitzada. Què passa en la societat? La societat les accepta? És a dir, poden tornar a tenir una vida? La societat és molt ampla. Majoritàriament, sí. Nosaltres ho hem trobat amb moltíssima gent, especialment més a pobles que a ciutat, en què les persones han acollit molt bé a una persona que lluita. I així com abans era un fill de... era qualcú que teníem fora, quan veuen que està lluitant, se li dona una mà, i molt en sèrio. I per tant, jo sempre dic, quan una persona lluita per ell, val la pena ajudar-li al màxim. Si no lluita per ell,
que toqui fondo i que demani ajuda. També us agradaria ara que escoltassis un testimoni. Ho veurem per la pantalla. Aquí el tenim. Bones tardes, el meu nom és Marga, som d'Eivissa, tinc 45 anys i estic fent el projecte Home. Vaig començar als 18 anys fumant porros, beguent alcohol els caps de setmana i d'aquí vaig passar a consumir heroïna i altres substàncies. Es pot dir que duc 30 anys dins el món de les drogues, en períodes que he estat abstinent, en recaigudes, i bueno, la veritat és que em trobo ara amb aquesta edat i estic fent el projecte aquest, projecte Home, perquè vull sortir d'una volta per totes d'aquest infern que és el món de les drogues. M'agradaria dar un missatge a la gent jove. Es comença per un simple porro o consumint cannabis, però voldria transmetre de cor que si decideixen entrar en un programa, que s'ho agafin en sèrio, que no esperin arribar a tenir 45 anys o 30, o que esperin a que tot el seu entorn familiar quedi destruït. La vida passa molt de pressa i hi ha que aprofitar-la. Jo d'acord dic que estic sorpresa i cada dia m'emocion d'haver conegut Projecte Home. He fet molts de tractaments diferents, però sí que puc dir que per primera volta estic convençuda que en sortiré d'aquest infern. Gràcies a l'espost on estic, puc treballar coses que no he treballat en tot el llarg que ha estat el meu procés de toxicomania, que és asseure el per què he arribat aquí. Bé, volia dir una cosa, que si algú té un problema de drogues o que tant la gent que estàu consumint com els pares, com la gent, els amics, que no ho dudeu, que el projecte Home, vull dir, està obert les 24 hores, que si necessiteu ajuda, que la demaneu. Val la pena, val la pena. Vos ajudaran i només dir-vos, es pot sortir d'aquest món, es pot sortir de les drogues. I molt d'ànim a tots. Tomeu, aneu pel camí correcte. Sí. Aquest és el camí correcte. Mira, és... No. On vas, Cristina? Ah. Mira. No estic d'acord amb el que diu aquesta. Te penses? Mira. Tinc una porada. Ara veuràs. Farem el botellón. Ara farem el botellón. I d'una llalera. Ja ho he preparat, Tomeu. Ho he dut tot, ja. He pujat a lluc en tot. I ara ho veureu. Què dus dins la llalera? Ara ho veuràs. Un moment. Remés. El gel. Mem, és tassons, tassons. No has de caure ara. Els joves, no, els joves fan això, què te penses? Tot el que diu aquesta, que va. Ginebra. No, això és whisky, eh? No, és així. Això es pota bé, eh? Moment, ja veuràs. Coca-Cola. I ara m'ajudaran. Mem, un moment, mem, aquesta nina tan guapa, ajuda'm, per favor. Farem el que fan els joves, aquesta dona, no saps què diu? Mem, espera un moment. Aguanta. Jo no ho sé molt, però m'ha pres que fan. Coca-Cola primer. No. Ho sap bé, tu, eh? És tremendo, aquest tio. Ginebra, mem. Aguanta això, dona. Toni, que no és Ginebra. Toni. Mem, tu diràs basta. Digue-li basta, per favor. Toni. Després diré dos. Que niu. Coca-Cola. Cantaré avui vespre, la mare de Déu. Bueno, no sé com. Ara tu diràs prou. Toni. Oh, per als joves. M'has fet aixecar. Mem, i els joves, és vera? Mem, és vera, els joves. Mem, els joves. No me'l van deixar botellón i tal. Sí o no? No, per què? Espera.
Espera, que veuré més. Això no és bo. Com que no és bo? Les drogues no són bones i l'alcohol tampoc. Ben boques. Jo... I m'agrada molt. Però què fas? No n'he de preparar una altra. Res. Llimonada, que és ben bona. Toni. Digues, Cristina, digues. Toni. Digues. Posa'm pau. Posa'm pau. Vols dir qualque cosa? Per favor, no joves. Deixa'n, Toni. Vols dir qualque cosa, no joves? Toni. Joves. Toni, bonda. No feu cas en aquest home. Les drogues no són bones. L'alcohol no és bona. Les úniques drogues que són bones... Amor, futbol i rock and roll. Visca el Barça. Què diu? Aquest tema... No anar. Man. Jo ara... Ara demanaria realització que per favor li llevin el micro a en Toni directament. Han perdut els papers. Tomeu, no, per favor. Mira, per deferència, si vull que diguis una paraula. Sí. Han perdut els papers avui, eh? Toni... No. O sigui, que un digui o deixi de dir, no tenim per què també perdre els papers. També he de dir que en Toni en cap moment ha tingut papers. No, directament. Sí, no els ha pogut perdre. Vull recordar una cosa... Mentre... Escoltau. Pot de silenci, per favor. L'altre dia va venir un jove, perquè no només a persones com la Marga, que n'hi ha fins a 60 anys, però hi ha el lot de 12 anys i per amunt que venen a fer el projecte. Programes distints. Sí. Me trobo amb un jove i el vaig trobar nerviós. Li vaig dir, Gavi, què te passa? No és que m'ha passat una cosa, m'acaba de passar una cosa pel carrer. Dic, què t'ha passat? He vist un jove que pegava un tiron a una dona d'ella. Quan t'ha passat, l'he agafat, li prenc el bolso, li he dit dues paraules i retorn el bolso a aquella dona. La dona supercontenta i li dic, i com te vas trobar? Com t'has trobat amb això? Hombre, he dit, pensa que jo moltes vegades havia robat bolsos. I ara ser capaç d'aturar un i retornar-lo, estic supercontent. Això és el positiu. Aquest jove ha d'estar content, però tu també has d'estar content per aquest fi, com han dit en el principi, sí. Projecte home que ha fet tant de bé per la nostra societat. Tomeu Català, gràcies. Un aplaudiment fortíssim per ell. Gràcies, Tomeu. Moltíssimes de gràcies. Banda! Moltes de gràcies. Acomiadam en Tomeu. Gràcies. Un exemple com han estat tots els nostres convidats avui. Temps, eh? Sempre me lleves el puesto tu. Ai. És que no sé. És que m'ho diuen aviat. El sol, com? Cristina, supòs... Ara xerrant de sol. El sol, supòs, Cristina, que surt per tothom, en teoria. Perquè el sol és un. Sí. El sol és un com el món és un. Com el món és un i ara filosofam. Sí. Ara t'he de dir... Que el món és un, però no tot tenen les mateixes oportunitats. Això segur que ho saps. És així. Però hi ha agrupacions, associacions, organismes que donen igualtat a tothom. És el cas de Mans Unides. Mans Unides. Avui tenim un membre de Mans Unides, Maria Ignasi Txakartegui. Moltíssimes gràcies. Benvinguda en aquest programa. Hola. Com estàs? Benvinguda. Molt bé. Bones. Hola, aquí tenim. Per Maria Ignasi, sap que m'acaben de dir per aquí? Ràpid, perquè ja se mos acaba el temps, ja segur que esteu cansats, voleu anar a sopar? No, m'agrada molt sa darrera. Sa darrera perquè mos has de posar el punt i final. Els darrers seran els primers. Seran els primers. Del bon Jesús. Agafes la bola teniu de tothom. Teniu tota sa raó. Nosaltres hem convidat avui na Maria Ignasi Txakartegui, membre de Mans Unides, una associació que, com tots sabeu, treballa per sa cooperació. No ho sé si ho saben tots, Per sa cooperació, sabeu que és Mans Unides. I jo t'avui fer una pregunta molt dura per començar. Mans Unides, avui dia, amb aquesta crisi econòmica, té sentit si el meu veïnat és igual de pobre? Té sentit avui dia? Absolutament, la resposta és més que mai. Absolutament, per què? Més que mai. El món que és la nostra casa i és la casa de tothom, quan té goteres, se banya tothom. Nosaltres estem vivint una crisi que no la vivim en solitari. I que Mans Unides ja la veiem venir des de fa moltíssims anys, que l'estan patint en nosaltres molta de gent. Jo aquí som una mostra molt petita de milions de persones que voldrien parlar-vos en la seva veu
I hi ha una cosa que fins i tot, si me puc posar un pot sèria... Clar que sí, tot permeten. Sí, el primer ministre anglès ho deia en el principi d'aquesta crisi econòmica, deia que li ha quedat molt clar que la resoldrem tots plegats o no la podrem resoldre mai. Una crisi global, a més, de moltes coses, com heu comentat Mans Unides moltes Bien, vegades. Sí, nosaltres... Són moltes crisis a dins una. En realitat, el món està, com diríem, fermat o ofegat per 6 o 7 problemàtiques diferents. No se tracta només d'una crisi econòmica. Hi ha una crisi d'alimentació, hi ha una crisi de salut, hi ha una crisi de seguretat, hi ha una crisi de matèries primes i d'energies alternatives, hi ha una sèrie de problemàtiques, 6 o 7 temes, que estan tots ells interrelacionats. 7 crisis, no és una, són 7 crisis que n'han fet una. Bé, però no hem d'assustar la gent. Clar que sí. Se tracta de viure, de sobreviure i de saber que estan tots a dins la mateixa casa, a dins el mateix barco, i que el que passa aquí està passant en gran part per lo que du molt d'anys passant en fora, i lo que nosaltres decidirem aquí decideix la vida de moltes altres persones. Jo considero que Mans Unides és una manera molt ràpida d'arribar tant en fora com vulguis. Clar que sí. A l'altre cap de món. Crec que ha quedat claríssim la gran tasca que realitza Mans Unides. Moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres. Una frase vull dir jo. Un altre món és possible. Un altre món és possible. Un fort aplaudiment. Moltes gràcies. Cristina, han d'arribar en el final. Moltes gràcies, Maria Ignacio. Gràcies. Moltes gràcies, moltes gràcies. Hem arribat ja en el final del programa. Això s'acaba. I no sense abans donar les gràcies... On tens la càmera? Avui no he vist... La tens per allà. Aquesta. La tens allà. No sense abans donar les gràcies a tota la gent que ha fet possible aquest programa i també donar una forta salutació molt especial a tots els que m'ho han seguit mitjançant Popular Televisió. Moltes de gràcies. T'has oblidat de sa banda? I de sa banda. Sa banda, per favor, que la tenim aquí. Andrés, Gori... Ui! I Toni, la tenim aquí a sa banda. I com no m'oblidi en Toni Moreno! Puja, puja! Puja, puja per allà! Ho deixàveu de... Ja, ja vos oblidàveu? Ja t'han perdonat. T'han aturat el micro. Escolta'm una cosa. Pens que una festa tan xula... No me tapis. Moment. Ara ja m'ho vull llevar això. Per què t'animes? Pens que podríem acabar ballant. Sí o no? Què? Ballant. Ballant. I jo pens que el primer que vull convidar m'han dit que no ho podré aconseguir. Jo estic segur que sí. Ana Co. Alerta. Vull fer pujant el bisbe aquí dalt. Clar que sí. Toni. Bé, jo... Ho veus? Per tant, si el bisbe de Mallorca ballarà, no, vosaltres també ballareu. Toni, hombre, Toni. Clar que sí. Benvingut una polèmica, per favor. Hombre, també, un moment. També el delegat de Pastoral Juvenil. El delegat. Un moment. Home, quan més gent sigui, millor per ballar. Escolta'm un segon. Primer de tot, ja t'he dit, que el guió ja, fora. Molt ja no hi ha guió. És que el meu ja l'he perdut, ja no sé on és. Aquest no era. En desagravi d'en Julio i meu han de dir que això, senyor bisbe, Rafael, no estava pactat. És ver que no estava pactat, per tant, no mos odieu, si pot ser. I ara jo crec que podem acabar, però hem d'acabar d'una manera especial. Mem, començam. Vosaltres, drets. Vosaltres preparats. I per aquí ha de pujar gent... Dóna'm el micro. Ha de pujar gent a mostrar-nos una cosa. Pugem per aquí. Molt bé. Jo no vos he demanat a vosaltres si éreu bons balladors, però jo m'imagino que sí. Per aquí sou bons balladors. Hem de veure un vídeo. Un vídeo que mos demostrarà com s'ha de fer... Però un momentet, gràcies. No, passa. Simplement que m'ho han d'acomiadar, Toni, si vens cap aquí. Ja m'han llevat el micro. No, és que la televisió és així. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció. A tots un moment, que sou... un moment. Només una cosa, que l'any que ve pugueu tornar a Lluc. Sí o no? Clar que sí. Adeu a tots, gràcies.
Morenam, moltes de gràcies a tots per estar aquí. També a tots els qui mos veuen des de Popular Televisió, moltíssimes de gràcies. I vos deixam en Simna de Sabalda de Lluc. Mare! Estan guardant guerres i més guerres. Alguns no fan res, me senten malament. Tenen molta de ràbia. Després en el final tot hauria de canviar. I jo mirant ses estrelles te deman, digue-m'ho tu, oh mare, com ho fa. Digue-m'ho tu, oh mare, com ho faim? Mare, digue-m'ho tu, oh mare, digue-m'ho tu, oh mare, digue-m'ho tu, oh mare. Mare, digue-m'ho tu, oh mare, digue-m'ho tu, oh mare, digue-m'ho tu, oh mare. Tantes guerres, tant de problemes d'ocupació, tantes vides marcades per aconseguir poder i poder. Mireu les estrelles, sempre seran allà dalt, juntes per guardar-nos, no tengo por, sempre hi seran. Penseu en les coses que sempre vos he explicat. Penseu en una vida plena d'il·lusions. No cerqueu cap resposta pels conflictes existents. Ella té la resposta i la sap. Digue-m'ho tu, oh mare, com ho faim? Digue-m'ho tu, oh mare, com ho faim? Que sempre vos he explicat. Penseu en una vida plena d'il·lusions. No cerqueu cap resposta pels conflictes existents. Ella té la resposta i la sap. Digue-m'ho tu, oh mare, com ho faim? Digue-m'ho tu, oh mare, com ho faim?